L'escola ens agrada perquè té zones per jugar molt grans, patis molt grans, classes digitalitzades i dies propis de celebració, com pot ser Don Bosco i Maria Auxiliadora, que s'ho passen molt bé. Vam triar Salesians perquè ens agafava molt a prop de casa i podíem venir caminant, en metro o en bus, que totes les estacions estan molt a prop de l'escola. De l'escola s'han sorprès que, a pesar de que hi ha molts nens, els tracten amb prioritat a cadascú d'ells i s'adapten a les seves necessitats. Si tinguéssim una vareta màgica, ens agradaria que quan acabessin l'ESO poguessin optar aquí al col·le a tenir batxillerato.